Endavant. Senyor Maragall, creu que han estat a l'alçada aquests últims dies? No. No hem estat a l'alçada. Aquests últims dies. Aquesta setmana, sí. No hem estat a l'alçada d'una circumstància que en si mateixa era exigent i complexa, però això no és suficient per justificar-nos o per excusa o per simplement dir que no és culpa nostra, diguéssim. A veure, és obvi que en aquest moment concret, aquests dies, estàvem, per una banda, amb la tensió emocional de l'1 d'octubre i amb tots els fets complexes també associats a l'exigència i impaciència més que legítimes d'una part de la ciutadania i amb els encerts errors subsegüents. I estàvem també al mateix temps tractant de formular una resposta coherent i conjunta des del govern de coalició i la majoria del Parlament a una nova situació creada per una nova decisió judicial, ara ja que sembla molt lluny en el temps, però que no ho és tant, que és la interlocutòria famosa del Tribunal Suprem entorn a la inhabilitació, suspensió dels nostres representants a la presó i a l'exili. Aquí, a vegades, esclar, si tenim dificultats i podem tenir, diguem-ne, lletra petita diferenciada, i certament no hem tingut l'encert o la sensatesa de posar-nos d'acord a temps amb tots els ets i uts d'aquesta qüestió. Sí, però aquesta lletra petita és en concret entre que els diputats suspesos deleguin el vot, que és el que voldria Junts per Catalunya, o que designin un substitut, com vol Esquerra Republicana. Això justifica el caos que hi ha hagut? No, jo la repeteixo que no justifica. El que li dic és que l'acord de concepte, l'acord de fons, existeix i ha estat inclús, diguéssim, no només compartit i adoptat en comú per Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, sinó que ha estat adoptat en un ple del Parlament de Catalunya, amb les seves dues vessants. El problema després sorgeix a l'hora de passar de l'acord polític de la definició a la lletra petita de l'aplicació, de la implementació d'aquest acord. No és tan estrany, perquè estan en joc, no és tan estrany, repeteixo que no és, a mi sembla que no ens ho hem d'admetre, o que ens hem de, diguéssim, hem de comprometre a no oferir aquest tipus d'espectacles. Però no és tan difícil d'entendre que apareguin visions associades a quina és la millor manera de defensar drets bàsics que estan sent agredits, que estan sent atacats frontalment des de l'Estat. De manera que, en fi, certament hem d'aprendre també a defensar-nos millor i conjuntament d'aquestes situacions. Perquè n'hi ha, i, bueno, escoltem, això és un episodi, si voleu, menor, no?, perquè és important, perquè afecta els drets dels nostres, del nostre president Puigdemont, dels nostres vicepresidents Junqueras, de tots els presos i exilats. Però en qualsevol cas és un afegit a una situació de repressió generalitzada que és la que ha caracteritzat tot el que ha passat des de l'1 d'octubre de l'any passat. L'opció de dissoldre el Parlament i de convocar eleccions ha estat damunt la taula aquesta setmana? No. En cap moment? No des de la meva consciència, no, en absolut. No. Hi ha hagut sempre una actitud que no, en fi, que no dic que hagi sigut reeixida, sobretot en aquest minut a minut, no? I és obvi que el dia d'ahir, no?, va ser llarguíssim, no?, i inacceptable des d'aquest punt de vista. Però també és cert que, per tot el que jo sé i per tot el que vaig assistir, per tot el que vaig entendre, el que hi havia era un debat intens i complex i difícil sobre quina era la millor manera de concretar l'aplicació de l'acord, però que en tot moment va haver-hi una voluntat explícita d'ambdues forces per fer tot el possible, de no dur enllà la discrepància, enllà d'aquesta qüestió concreta, i al contrari, diguem-ne que aquesta discrepància va acabar produint una voluntat reforçada que es va manifestar ahir amb la compareixença del president i del vicepresident, del president Torra i el vicepresident Aragonès, que jo crec que se li ha de donar la importància que té, perquè no és només tractar d'acabar, tancar un episodi desafortunat, sinó que és també una mica l'evidència que s'ha pres la lliçó i que hi ha una decisió que ara cal efectivament dur a terme i ens toca demostrar en positiu
compensar, més que compensar, diguem-ne, la imatge, la impressió que aquest dia, el dia del ple del Parlament, vam estar sí, en dient aquesta, en sentit negatiu. No? Precisament, en aquesta compareixença es conjuren tots dos partits, sí, a arribar amb aquesta unitat, amb aquesta coalició, almenys fins a la sentència del judici de l'octubre. Això són expressions... Però és com posar la data de caducitat, no, al govern? No, això és una manera, és una manera d'avisar que ens acostem a períodes i a moments... Avisar qui? Avisar a la ciutadania, a tots nosaltres, que tots sapiguem que hi ha una perspectiva immediata que serà molt exigent i que demanarà encara més unitat, cohesió, resposta conjunta i sensatès. Però és també l'important de la compareixença, a mi em sembla, és l'evidència o la claredat amb la que s'expressa la voluntat, diguem-ne, de posar al dia l'acord de legislatura, d'expressar-lo en termes adaptats a les novetats de la situació. Des que vam aprovar l'acord de legislatura fins ara han passat moltes coses. Nou govern a Madrid, govern consolidat de Catalunya, decisions com les del jutge Llarena en relació amb els nostres representants, la perspectiva i les incidències del judici amb tot el que això representa. Sí, la sentència... És a dir, estem confiant en un escenari que ens demana, ens exigirà efectivament, que ara tinguem, que el missatge que hem d'enviar a la ciutadania ara és que tenim efectivament un missatge compartit. Una anàlisi clar i conjunt de quin és... Clar, molt clar, no, senyor Maragall. Li dic que l'hem de tenir, no dic que el tinguem, que l'hem de treballar i que l'hem de tenir. I aquesta és la nostra responsabilitat. I és el que se'ns ha d'exigir. A mi em sembla molt bé que els ciutadans s'inquietin, s'impacientin, s'enfadin, i ens diguin, vinga, va, posem-nos d'acord, i tirem endavant, perquè s'ha de tirar endavant el país. No hem renunciat ni a un bri dels objectius que tenien l'octubre de l'any passat, ni hem retrocedit en aquesta formulació. Ara hem de posar al dia l'estratègia, hem de saber concretar en termes d'objectius, en termes d'acció de govern. Home, hi ha una primera dada, segurament als dos nivells. Tenim, l'altre dia va sortir en el debat de política general, el president Torra ho va explicar molt bé també, tenim un pla de govern que és un pla de govern de debò, que són, en fi, línies d'acció, compromisos, objectius concrets de per tots els departaments. Ara, és evident que a sobre d'això hi hem d'afegir què vol dir, què li estem dient al país en aquest moment, quin objectiu ens acostem i com l'hem d'aconseguir, com afrontarem els judicis, com reaccionarem als judicis. Anem als judicis, senyor Maragall. Si la sentència és condemnatòria, què faran? Convocaran eleccions? Jo li demano que em deixi els dies que fan falta en aquests moments per formular exactament resposta a aquesta pregunta, que és absolutament pertinent. Però tenen planificat convocar eleccions, declarar la independència, què faran? Tenim decidit formular, analitzar, dissenyar alternatives. Seria absurd que jo ara o ningú demà digués en nom del govern, si passa A, farem això, si passa B, farem això altre. Perquè això seria tant com entregar als nostres adversaris, que són diversos i potents en aquesta matèria, totes les eines per jugar amb avantatge. I és l'últim que hauríem de fer, jugar amb avantatge. Ara nosaltres hem de tenir aquest anàlisi d'alternatives fet i aquestes respostes degudament analitzades i preparades, en qualsevol cas. I, a més, han de ser respostes que siguin capaces d'incloure a la societat catalana, a la part majoritària de la societat catalana, que no acceptarà, segons quina sigui la deriva d'aquest judici, i això vol dir les entitats civils, l'Òmnium, l'Assemblea Nacional, etcètera, però en conjunt de la ciutadania, ja han de ser capaços d'incloure la nostra acció institucional, el govern, el Parlament, totes aquestes peces han d'estar perfectament explicitades i concretades en aquesta estratègia. Precisament. Però després hem d'anar més enllà, perquè diguem-ne que el judici és un judici, en fi, que hem parlat tant i és tan evident que és una barbaritat i és tot el contrari d'un judici, és una causa política contra una ciutadania, contra unes institucions, etc. Però no és el judici final i, per tant, hem de tenir estratègia també enllà del judici. Hem de gestionar la resposta al judici i al mateix temps hem de saber formular objectius que vagin allà, hem de saber què vol dir conquerir una majoria per la República, hem de saber què vol dir guanyar el reconeixement, la credibilitat que necessitem de les institucions internacionals, hem de saber guanyar amics en aquesta orientació de diàleg exigent cap al referèndum que volem celebrar, etc. Ara hi entrarem en tot feina, això. Diguéssim. Però abans, deixi'm preguntar-li per unes declaracions de Joan Tardà dels últims dies. Ha dit que si s'oferís un estatut d'autonomia confederal, molts independentistes el votarien. Vostè creu que això és una bona sortida? Jo crec que Joan Tardà ha fet bé i ha demanat que es llegís tota la
tota la seva intervenció, totes les seves reflexions, de manera que, com altres vegades succeeix, jo crec que hi ha una qüestió també d'interpretació necessària, que s'ha de fer correctament. Jo crec que hi ha una... que una perspectiva fos que l'estat espanyol gosa de formular una alternativa, doncs, diguem-ne, tant de bo que ho faci. Per la mateixa raó democràtica, nosaltres exigim que la nostra alternativa ells l'han d'acceptar com a alternativa i l'han de considerar, i l'han d'acceptar que es posi a consideració democràtica als ciutadans. Nosaltres hem d'estar en condicions de rebre, d'analitzar, si és que apareix una alternativa des de l'Estat en aquest terreny. Això vol dir que l'hauríem d'acceptar? Òbviament no vol dir això. Vol dir que és un escenari possible a mig termini. Tant de bo ho fos. Tant de bo tinguéssim una discussió que pogués anar entre la nostra proposta de república d'avançar cap a la plena emancipació del país i una proposta que formulés l'Estat en un altre terreny, amb el caràcter federal, confederal, el que fos. Però això, en aquests moments, i em sembla que el Joan Tardà també ho sap, és una perspectiva, en fi, o molt llunyana o invisible, absolutament. De manera que no. El que no cal és que ens posem nosaltres a especular sobre això. No es correspon a nosaltres de formar aquesta alternativa. Que ho facin, tant de bo... I... Que l'està renyant. El senyor Tardà, al contrari, el senyor Tardà l'admiro, l'acompanyo i intento guanyar-me la seva amistat també. Ha fet molts anys una feina magnífica de representació d'aquest país i dels nostres ciutadans en un lloc gens senzill i ho ha fet amb una dignitat, amb un coratge i amb una persistència i qualitat indiscutible. Conseller, l'independentisme està donant senyals d'estar més dividit que mai. El Miquel Sabe ha analitzat les diferents sensibilitats que hi ha dins d'aquest bloc. I aquest és el resultat, Miquel. Bona nit. Bona nit. Sí, l'objectiu és comú, aconseguir la república, però últimament, dins de l'univers independentista, sembla que els polítics visquin en planetes diferents. En el primer planeta hi situaríem el president de la Generalitat, Quim Torra. Entre les persones de la seva màxima confiança hi hauria el vicepresident primer de la mesa del Parlament, Josep Costa, la consellera Laura Borràs i el diputat de Junts per Catalunya, Francesc de Dalmases. Tots tres li van donar suport en l'ultimàtum que el president Torra li va fer a Pedro Sánchez. Recordem que ha amenaçat amb retirar-li el suport al Congrés si no ofereix un referèndum d'autodeterminació abans del mes de novembre. Una estratègia que no compartirien tot el bloc independentista, però que en principi sí que comparteix el president Puigdemont. I diem en principi perquè abans de l'ultimàtum el president Puigdemont va dir públicament que ell seria partidari d'oferir un espai de confiança a Pedro Sánchez. Entre els seus col·laboradors més estrets hi ha el director de la seva oficina, Josep Lluís Alay, i el seu home de confiança des que va marxar de Catalunya, Josep Maria Matamala. Seguim perquè dins d'aquesta constel·lació de Junts per Catalunya hi ha un planeta que comença a anar una mica més per lliure, que seria el planeta d'Elsa Artadi. La consellera de Presidència dona suport a l'estratègia del president Torra, però lluny de tenir un perfil baix, té futur polític, està governant, està trepitjant a territori, i és qui s'està encarregant de forma més directa del diàleg amb l'Estat, juntament amb el vicepresident Pere Aragonès. Dins d'aquesta galàxia convergent, tampoc ens oblidem del PDeCAT a Madrid, on també hi ha diverses sensibilitats. Per exemple, hi ha diputats com Míriam Nogueras, vicepresidenta del partit des del Congrés, que va servir per apartar Marta Pascal, que estarien més a prop de les tesis del president Puigdemont, però també hi ha altres diputats, com per exemple Carles Campuzano, que estarien més a prop de la via del pacte. Ens fixem ara en la galàxia d'Esquerra Republicana, on sembla que les òrbites estan més alineades. A diferència de Junts per Catalunya i del PDeCAT, Esquerra és un partit i funciona com un sol bloc. Oriol Junqueras s'ha desmarcat de l'ultimàtum del president Torra, està més lluny, podríem dir, de la desobediència. Ell aposta pel diàleg, recordem que va dir que no espera arribar a la independència per la via de les dreceres, una estratègia que compartiria des de Suïssa Marta Rovira i també els diputats del Parlament i del Congrés. A anys llum d'aquestes galàxies hi hauria el planeta de la CUP, que continua pressionant el govern català perquè implementi la república d'una vegada per totes. Avui fins i tot han dit que la legislatura està morta. A tot això s'hi ha de sumar la pressió del carrer a través de les accions dels CDRs i la pressió també de les entitats sobiranistes. Òmnium Cultural estaria més a prop de la via del pacte, de la via del diàleg, i en canvi l'Assemblea seria més partidària de la desobediència. Aquesta tarda Elisenda Pelosier ha dit literalment, Laura, qui no es vegi en cor de seguir endavant, que faci un pas al costat.
Gràcies, Miquel. Se sent al·ludit per aquest advertiment de l'ANC? No, no, no. Jo em sento... Jo sento, efectivament, formant part d'una de les galàxies que han aparegut en el gràfic. Però jo, si hagués d'afegir un atribut, diria que la galàxia d'Esquerra Republicana expressa una ambició major respecte del futur d'aquest país i del concepte del que vol dir república. I això no exclou que hi hagi explícitament visions diferents sobre els camins, sobre les tàctiques i sobre les actituds i decisions que s'han de prendre en nom d'aquesta ambició. Que hi hagi, que s'expressin des de la CUP o des d'ara des de l'Assemblea aquestes actituds d'immediatesa, no? I de presa de decisions ja per fer efectiva la independència, la república, etc. A mi sembla que forma part no només legítima, sinó quasi diria que previsible i normal d'una situació. Estem sortint tot junts de, com dir-ho, d'un any molt, molt dur, des de l'1 d'octubre de l'any passat fins ara. Estem tractant de sortir del forat negre en què l'Estat ens ha volgut ficar. I llavors aquí podem analitzar les nostres contradiccions, els nostres problemes, les nostres diferències. Som un país divers, dretes, esquerres, centres, radicalitats, i tant que sí, afortunadament. Això ens enriqueix o ens empobreix? Ens fa la vida més complexa en aquestes situacions com les d'ara, perquè compartint objectius tenim, i és lògic que els tinguem, visions diferents de com avançar, de com aturar-nos, de com diguéssim, superar els obstacles explícits que l'Estat ens va posant, però em sembla que l'important és que seguim cohesionats entorn d'un mateix i d'un com a objectiu. I em sembla que estem en condicions de, en fi, a curt termini, de demostrar que el govern i Parlament, és a dir, en tot cas, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, de formular aquesta estratègia conjunta i explícita i ambiciosa de la que parlàvem abans, i això té una via de diàleg, una via de persistència, una via de conquerir majoria, una via de reconeixement internacional, una via de millor governació, una via de construcció de república des de dintre, etc. Senyor Maragall, i que això s'anirà veient i s'anirà consolidant. Aquesta unitat, pel que fa a les municipals, vostè es veu liderant una llista unitària? Ho dic perquè hi ha noms, vostè, Neus Munté, Mascarell, Graupera, sí. Alsina, la CUP, tot això dins del bloc independentista. Vostè ho diu. Jo quan he parlat d'unitat sempre he estat parlant des d'aquesta diversitat. És a dir, la nostra obligació ho ha sigut aquests anys, i ara ho és més perquè és més complexa. Mentre teníem un objectiu definit, avançar cap al referèndum fins al 2017, tot era en aquest sentit més senzill. Ara tot és més complexa. Per tant, el binomi unitat-diversitat ha de trobar expressió, ha de saber resoldre les seves contradiccions. I si veu amb aquesta llista unitària llavors, municipal... Llavors, quan dic resoldre aquest binomi, no es dic mai llista unitària. Dic acció conjunta, dic unitat de fons, unitat real de decisió i de... i d'estratègia respecte de l'objectiu compartit. I això ho hem de fer des de la riquesa, des de la diversitat que representen les diferents organitzacions, les diferents visions sobre el país, que també que són absolutament imprescindibles. De manera que, en el cas de Barcelona i de tantes altres ciutats de Catalunya, sense escola que en algun dret determinat decideixin altres coses, em sembla que l'oriós és això també, és expressar... Esquerra ha formulat una estratègia, està preparant una candidatura pròpia. Jo estic compromès a participar en unes primàries que han de servir per definir, finalment, amb tot el respecte per altres candidats que ja n'hi ha, quin ha de ser l'escollit per l'organització. I a partir d'aquí tindrem una actitud, diguéssim, de màxima obertura per l'any qui sigui. Però la candidatura d'Esquerra és la candidatura i serà la candidatura d'Esquerra, en tot cas acompanyada de tants ciutadans com s'hi vulguin incorporar. Jo estic convençut que hi haurà un grup nombrós, potent, que ja existeix, amb els que ja estem parlant, amb els que ja estan mostrant una disponibilitat i una actitud de potenciar, de comprometre's per Barcelona, i que això és el que definirà la candidatura d'Esquerra. I això no hauria de ser obstacle perquè, quan s'aclareixi el mapa d'aquest altre terreny sobiranista, que és tan complex, sembla, i tan difícil d'acabar de definir, amb els noms que vostè ha esmentat,
tres, quatre noms en aquest mateix camp, doncs quan estiguin, quan el mapa aquest s'hagi esclarit i hi hagi un o dos, o els candidats que siguin, llavors estem obligats a parlar i a compartir objectius republicans, a compartir com Barcelona tracta aquestes qüestions, com s'hi afegeix. Què li va semblar la imatge de Carina Mejías i altres regidors de Ciutadans retirant llaços de l'Ajuntament de Barcelona aquesta setmana? Dimecres els vam veure. Bueno, em sembla igual de patètica que la imatge de fa unes setmanes d'Albert Rivera i Inés Arrimadas fent el mateix. Forma part d'aquesta actitud, diguem-ne. Ciutadans s'ha convertit en el partit de la provocació permanent, diguéssim, no? Partit de la provocació permanent. A més de ser la, diguéssim, la, com dir-ho, la presència activa de la justícia espanyola en el seu màxim grau, del jutge Llarena, per exemple, en la seva expressió política com a organització. I això, doncs, aquí hi ha una búsqueda de provocació, de veure fins a quin punt estan en condicions d'aixecar o de fer visible una presumpta confrontació social que busquen i no troben i no trobaran. Bueno, doncs que segueixin. Jo crec que la nostra millor actitud és no prestar-los massa atenció, seguir defensant els nostres drets. És inconcebible que es posi en qüestió el dret a expressar simbòlicament el nostre rebuig al manteniment de la situació dels nostres presoners exilats. Si aquesta, diguem-ne, bàsica i mínima actitud democràtica es considera incompatible amb la, diuen ells, amb la convivència, és que qui té el problema són ells i no nosaltres. Senyor Maragall, vostè és conseller d'Exteriors. Quins suports internacionals ha aconseguit des que és al càrrec? Des de fa 3 mesos, vol dir. Sí. Jo crec que estem treballant, efectivament, estem treballant en aquest sentit. Jo crec que hi ha una situació que també en aquest sentit té una major complexitat i no en fi, ja l'he intentat explicar-la en alguna oportunitat i ara també una major complexitat derivada també dels canvis en el conjunt de la situació política de l'Estat. No? Tenim un nou govern que, diguem-ne, que es vanta, no? Que proclama la seva voluntat o la seva intenció d'obrir un terreny de diàleg amb les institucions, amb el govern català i amb les institucions catalanes. I no ho fa? De moment no, òbviament. A veure, distingim. Vol fer-ho i ho fa amb un terreny que és important, però que és, diguéssim, el que hauria de ser no cap notícia ni cap excepció, sinó que hauria de ser la pura normalitat, que és el terreny del respecte a les nostres institucions, a les nostres tantes infinites qüestions pendents que tenim. I és un terreny que ens permet tenir bones notícies. Que el vicepresident Pere Aragonès hagi aconseguit la setmana passada, a través d'aquesta via de diàleg, diguem-ne, de respecte institucional ordinari, recuperar unes xifres importants de les tantes més que encara tenim pendents de, diguem-ne, de deute generat per anys de maltracte, de manca de respecte, d'humiliació des de l'Estat, doncs és una bona notícia. Ara això no vol dir que estiguem en un escenari que permeti a l'Estat espanyol lluir internacionalment com pretén de que ja esté el diàleg, perquè no hi ha diàleg sobre la llibertat dels nostres, no hi ha avenç efectiu sobre la llibertat dels nostres presos i dels nostres exilats, i tampoc hi ha avenç en la qüestió de fons més important, que és com exercim els catalans el dret a prendre decisions i a celebrar un referèndum, una verificació democràtica de la nostra voluntat. En cap d'aquests dos terrenys hi ha avenç. I, per tant, això vol dir que és més senzill obtenir recolzaments internacionals. El que jo li dic és que els estats segueixen mostrant actitud, i ara més, en base en aquesta presumpta possibilitat de diàleg, diguem-ne, d'espera, no tampoc de rebuig ni de crítica, però sí d'espera, i en canvi hi ha una creixent atenció social, institucional, jurídica, política, de tants ciutadans a Europa, als Estats Units i altres indrets, de creixent simpatia, de creixent comprensió del que significa la situació a Catalunya. Llegeixis un article per parlar d'un recentíssim d'avui mateix, el Liberación, que és una aproximació profunda, objectiva, sensata, històrica, el que significa la pretensió catalana, a Liberación, que és el diari francès que havia estat sempre més explícitament en contra de la pretensió catalana. Que va posar teures, el senyor Maragall. Anem a preguntes dels periodistes. Sara, comencem amb tu. Jo, conseller, li voldria preguntar, vostè ha circumscrit el desacord que hem vist aquesta setmana al Parlament en com s'aplicava la solució sobre els diputats processats, però la realitat és que els periodistes que vam estar allà més de 12 hores vam veure intercanvi de retrets entre dirigents, vam veure com diputats parlaven de que s'arribava al final de la legislatura, que així no es podia seguir governant,
i al final el resultat de tot plegat ha estat que Oriol Junqueras i Raül Romeva tenen designades unes persones, o una persona en concret, per exercir el seu vot, i en canvi els quatre diputats de Junts per Catalunya tenen el seu vot delegat. Jo li voldria preguntar, no constata això, que hi ha dues estratègies diferents en com procedir al capdavant del govern, això per una banda, i després aquesta situació, Oriol Junqueras i Raül Romeva tenen un estatus en aquests moments diferent al dels quatre diputats de Junts per Catalunya, pot ser impugnat pel govern espanyol. Això no abocaria Catalunya a unes eleccions? De les últimes parts de les seves diverses preguntes, es pot especular sobre eventuals respostes o accions de l'Estat o del govern o de la justícia o del Tribunal Constitucional, però em sembla que en aquests moments és molt prematur d'aprofundir en aquesta especulació. Primer, perquè encara s'han de materialitzar aquestes decisions, no? Les dos, en fi, que hi ha aquesta distància o aquesta diferència sobre la millor manera d'aplicar la lletra de l'acord polític en què es va arribar al ple del dimarts passat, em sembla que és obvi. La votació de les resolucions en el ple de la setmana que ve, del dimarts, en principi, doncs permetrà constatar fins a quin punt això és només un incident menor o és també una distància. Jo crec que és evident que serà això, només, i que serà un incident superat, que al marc de l'incident i al llarg d'aquestes innombrables i insuportables hores, injustificables hores que vam haver de dedicar amb això, apareguessin nervis, apareguessin diguéssim, expressions dissonants, apareguessin retrets en públic, tot això, en fi, em sembla que forma part de l'escenari previsible. El significatiu és que al darrere d'aquestes escenes hi havia un grup de gent encapçalats pel president Torra i pel vicepresident Aragonès, que treballava, que estava assentat, que no s'escridassava, que buscava solucions i que va trobar solucions. Hi ha un acord que permetrà votar, començar i votar el dimarts, perquè hi haurà una aplicació d'un acord conjunt que és confirmació del ple de la setmana passada. Enllà d'això hi ha altres distàncies i altres discrepàncies més de debò estratègica, perquè això no és un debat estratègic, és un debat de resposta, de reacció a una situació difícil. Doncs també n'hi ha, sí. Per això hem dit abans, acabem de dir que fa falta, i què és el que estem fent, i què és el que es van comprometre a fer, formular amb major precisió, amb major claredat, amb major compromís i amb major concreció una estratègia en els propers dies, tal com van anunciar el vicepresident Aragonès i el president Quim Torra. Avancem. I em sembla que això és molt bona notícia. Si som capaços de complir, hem de ser capaços de complir, sí, efectivament. Dani. Sí, esta semana se ha producido la primera sentencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos de Estrasburgo sobre cuestiones relacionadas con el 1 de octubre, en concreto con la Junta Electoral. No ha sido muy favorable, de hecho ha respaldado las tesis del Constitucional diciendo que no se vulneraron los derechos de la demandante, de una de las designadas por la Junta Electoral. Yo quería preguntarle cómo valora ese primer pronunciamiento del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que contradice lo que se ha dicho desde partidos independentistas, entre ellos Esquerra Republicana, y si hay más sentencias de este tipo, ¿hará falta hacer algo de autocrítica o reconocer que no se ha dicho toda la verdad? Aquesta decisió, pel que jo sé, el que contradiu és una determinada argumentació d'una determinada demandant que, com va aparèixer, molta gent va dir, nosaltres també crec, que l'analitzàvem en termes més aviat crítics i sense massa, i no li concedíem massa expectativa de recorregut en aquesta instància. Perquè, en fi, per raons de tècnica jurídica, que si vol hi podem aprofundir en un altre moment. Sí, en un altre moment. I en canvi estem cada cop més convençuts, tots els equips jurídics i els representants dels defensors dels empresonats i exilats, que en el plantejament de fons a Estrasburg, en el Tribunal Europeu, de la situació, del conjunt del judici i de les acusacions que es formulen, aquí l'expectativa i la perspectiva real és molt diferent i molt més positiva. Que això demana bastant temps, sí, i que és un camí que hauríem de tractar per tots els mitjans de no haver de consumir en termes de període llarg, tal com és, seria previsible, també. I per això és tan important l'acció política ara, per no haver de guanyar d'aquí 6 anys o d'aquí 7 anys en el Tribunal de Estrasburg, que és el que passaria en qualsevol cas, ens sembla, raonablement. Bé.
Buenas noches. Buenas noches, Bea, ¿qué tal? Bien. ¿Cómo estamos? Caray, quina fusivitat. Bueno, saluda con alguna... fuimos compañeros de partido en su fuimos, día. ¿Eh? Fuimos. Quería preguntarle, la gente ahora está pidiendo unidad y estamos viendo que casi un poco parece que hay una división que hasta cierto punto ha parecido casi como teatral, porque luego a la hora de la verdad se han puesto de acuerdo en el Parlament, ayer salieron, como usted señalaba, para dejar claro que había una unidad. ¿Hasta qué punto usted hacía referencia a que hay estrategias? ¿No ha dejado claro que apostemos por una lista unitaria, por ejemplo, para la candidatura de Barcelona? No, he dejado claro que no, creo. Por eso, pues mejor me lo pone. Claro, estamos hablando de una táctica política de cara a unas elecciones próximas que hace que parezca que se pelean, pero a la hora de la verdad para unas cosas hay unidad, pero para otras no se acercan demasiado. ¿Está ya empezando el tacticismo de campaña electoral? Jo crec, sincerament, puc contestar en català? Sí, sí, clar. Sí? Sí. Jo crec, sincerament, que no, que no és tacticisme i que no és, encara, afortunadament, electoralisme. Crec que hi ha una complexitat de la situació real, crec que hi ha una pressió de l'Estat fortíssima en molts sentits, crec que hi ha aquesta complexitat també derivada de repressió més aparent diàleg que no es concreta, crec que hi ha la persistència d'una situació injustificable de presó i exili, més la perspectiva d'uns judicis immediats que no ofereixen gaires bons auguris. I, per tant, hi ha una necessitat de trobar la millor expressió d'aquesta unitat, d'aquesta cohesió de l'àmbit republicà, de l'àmbit sobiranista. I en això estem. Això vol dir que vulguem tenir aquesta unitat, que diguem clar que ens hem de posar d'acord, vol dir que ja està? No, vol dir que hem de ser capaços de processar les legítimes i quasi diria que normals diferències de concepció. A veure, en una situació, abans érem una sola cosa, societat, institucions, referèndum, 1 d'octubre, etc. Ara som almenys quatre a decidir. Les entitats, la societat, la ciutadania, que té els seus instruments, com acabem de constatar un dia i un altre, Òmnium, assemblea, etc. Aquest és un. Govern i Parlament, i la majoria que representen, que és una majoria justa, però que ho és, i que pren decisions, o li costa de prendre decisions. Tenim la presó, que és un punt de decisió política, d'influència política molt important, perquè hi són líders i companys de les dues forces, i allà també discuteixen, i allà també es parlen, i allà també treballen per trobar els elements de cohesió. I tenim l'exili, que és un altre pol, més distant, però no més llunyà en termes polítics, però que també expressa punts de vista propi, legítimament, i que també té funció, també té vol tenir influència, etc. De manera que, en fi, aquesta complexitat em sembla que ens l'hem d'admetre, diguéssim. I això no és excusa per no fer-ho bé. Jo crec que la ciutadania té tot el dret és a dir, bueno, escolta, anem a explicar històries, posin-se d'acord i trobin el camí. En això estem. Jo estic convençut que amb els alts i baixos, diguem-ne, normals, derivats d'aquesta complexitat i d'aquesta diversitat. Perquè és cert que hi ha eventuals concepcions possibles respecte a la millor estratègia per sortir. Jo abans he esmentat, però cal tornar-ho a fer. No som prous, hem de conquerir la majoria, hem d'ampliar la majoria, hem de ser més. Quan anem per Europa, abans em preguntaves, Laura, el que em diuen és torneu quan sigueu més, quan tingueu una majoria clara i definida. I el que em diuen és, en fi, accepteu el diàleg, i després els haig d'explicar quin és el diàleg que ens proposen d'acceptar i el que té de real i de no real. Però la primera indicació és aquesta. Doncs tot això és el que configura aquesta complexitat, però aquí no hi veig en aquest moment res de tacticisme ni d'electoralisme. Crec que el Manel Manxó anava per aquí, em sembla. Bona nit, Ernest. Jo volia entrar... precisament entrar en aquesta qüestió, a vostè quan formava part del Partit Socialista en l'anterior govern, el president Montilla, va dir allò era una mena d'artefacte polític. Suposo que ho deia, evidentment, més per Esquerra Iniciativa que no pel PSC, perquè vostè formava part d'aquell govern socialista amb Esquerra e Iniciativa. Li pregunto... No m'interpreti tant. Li pregunto... És evident. Ho deia en relació als tres, ja li ben asseguro. És evident. En tot cas, jo li pregunto ara perquè estem en una altra fase, vostè està a Esquerra Republicana, està defensant ara
als postulats d'Esquerra Republicana. Creu que li falta més valentia a Esquerra Republicana per dir exactament el que acaba de dir, però d'una forma tangencial, i altres dirigents d'Esquerra ho estan dient, per intentar pensar a tots els ciutadans de Catalunya, més enllà del que passi la propera setmana, a pensar a 10 o a 15 anys. És a dir, Esquerra Republicana té un projecte per fer un referèndum a mig, llarg termini, sempre que es pugui fer acordat, renunciem a la via unilateral, intentem pactar amb un govern socialista que ara ens està obrint una porta perquè l'altra alternativa és un govern entre PP i Ciudadanos, segurament, ja estem veient que està fent una posició molt, molt, molt radical, precisament agafant tota la qüestió catalana com a gran argument. És a dir, no és el moment d'una certa valentia de tots. No és massa nou, diguem-ne. No és massa nou, però hem vist, o podríem interpretar, vostè diu que interpretem massa, que el president Torra s'aliava amb la dreta espanyola, es pot interpretar, perquè si dius, et poso un ultimàtum al president Sánchez, perquè si no tinc un referèndum d'autodeterminació en 4 dies, et deixaré caure en el govern a Madrid, això vol dir que l'alternativa que ve serà molt més contrària als interessos d'aquesta via que es vol fer a Catalunya. Per això li dic, pensem a 10 anys vista, Esquerra Republicana ha de ser aquest partit que digui la independència, senyors, l'aparquem, no aparquem el desig, però aparquem el mètode i intentem governar d'una vegada a Catalunya, intentem avançar també amb un govern espanyol. Ni aparquem ni ajornem. No. Ni 10 anys ni renunciem a res. El que hem de fer és acordar, i a mi em sembla que abans en els gràfics i en tot plegat, i també en la història recent, hem vist que efectivament Esquerra Republicana ha formulat amb major claredat, amb major precisió i amb major grau de concreció una determinada estratègia. Que des d'Esquerra Republicana s'intenti, intentem que aquesta sigui l'estratègia que el país adopti, em sembla que és perfectament normal. Que la nostra obligació és compartir aquesta estratègia amb els companys de Junts per Catalunya i, si pugui ser, amb els de la CUP, i formular una via conjunta, però que respongui a les mateixes preguntes. Són prous? Què vol dir diàleg i què no vol dir? Com avancem cap al referèndum? Com aconseguim la llibertat dels nostres presos? Com aconseguim el reconeixement internacional? Jo dic que les preguntes són aquestes, si estan clares, i crec que la nostra obligació, com a conjunt del moviment sobiranista, és respondre-les, i respondre-les ara. No respondre-les cometent els errors tàctics de facilitar la vida dels nostres adversaris, dient tot el que faríem en cada cas. El que hem de fer és formular objectius i formular una estratègia que sigui comprensible, visible des de la part de la ciutadania, i que la gent sàpiga el que ens proposem. I efectivament, escolti'm, ni 10 anys, ni 5, ni caps altres. Hem de treballar perquè tenim un objectiu immediat, que és la República. Hem d'aconseguir, cada mes, que això es verifiqui en termes de qualitat democràtica impecable, de reconeixement internacional i de llibertat. Això són moltes coses a la vegada, sí. Hem de treballar per ampliar la majoria, també. Això vol dir 2 anys. Vol dir un any, vol dir 6 mesos, en fi, el que siguin, com abans millor, el que siguin capaços. Depèn de nosaltres en alguna mesura, també. Depèn de la cohesió del govern que estem encapçalant i que a vegades mostra aquest grau de dificultat interna de cohesió, també. Però em sembla que ara tenim una oportunitat i una exigència, perquè tenim el judici al davant, perquè tenim una porta de diàleg oberta, però només entreoberta, i perquè tenim objectius massa importants com per ara perdre el temps barallant-nos entre nosaltres. No podem fer-ho i no ho farem. Senyor Maragall, el Maiol Roger el tenim aquí, molt atent, segur. Sí, un simple observador de la guerra de les galàxies. No, sisplau, no se'n vagi, no. Res, dos apunts molt breus, bastant més breus que Manel Manchón, per cert. Vostè ha dit que han de tenir una anàlisi clar, jo li ofereixo un, que és que surtin Junts per Catalunya i Esquerra i diguin, ens volem esclafar electoralment i la culpa sempre és de l'altre, perquè de fet ha dit que estan tractant de sortir del forat negre, però jo crec que s'estan esbatussant per aviam qui surt primer. El seu balanç com a conseller d'exterior ha estat cap país ens fa cas, però caiem bé, i Europa ens dona llargues, que és allò de no m'agrades, però un dia podrem ser amics, i ha dit que participarà en unes primàries. Jo li dono un consell, no les guanyi, perquè qui guanya les primàries ja s'ha vist que no acaba sent candidat, si no, pregunti-li al Fred Bosch o d'aquí uns dies... Aquestes són les segones primàries. Ah, les segones són les bones. Aquestes són les bones. Ja veurem si les terceres. Ja està. Ja està. Que avui cobres menys o...? Ja ho parlarem, ja... De debò, ja saps? Sí, ja estic. Ah, doncs res.
que davant del conseller no... Ara t'explico per què. Ah, ja. Després ja em passa la lliçó directament a mi. Senyor Maragall, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nit. Un plaer. Gràcies. Moltíssim. M'allargo massa sempre. Bé, però això ho fan, els polítics, allargar-se. Adéu-siau.